ets aquí? Jo sóc gairebé vídua. És l'últim desig del finat. Que l'enterressin aquí? Estimaves la seva mare, Així és. però el noi no. Ho vaig intentar. Dona, no el vaig abandonar. Però el vas deixar sol? I si ningú et persegueix ni et castiga, ho fas tu mateixa. Al final no som res més que pols còsmica. Déu va convertir aquesta pols en vida. I aquesta vida és horrenda.